aquesta campanya, doncs, mantindrà la coherència. I si va començar amb el dictador, avui en tenim el seu net polític. Però per molta gent, el passat 3 d'octubre es va convertir en el cap d'un estat que legitimava les porres de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional el passat 1 d'octubre. Va obrir les portes a fer de la Porellos una opció electoral. I d'aquí ve Vox, i d'aquí ve l'ascens de l'ultradreta, i d'aquí ve la por del PSOE, d'aquell pacte d'estat, d'aquest tancament de l'estat que va explicitar ben clarament el monarca el passat 3 d'octubre. I per això avui els carrers s'omplen de gent, picant cassoles, alçant banderes, dient que els catalans no tenim rei. I si el rei es considera que està tan preparat, que es presenti a les urnes i a veure qui el vota. A Catalunya, 0 vots. 0 vots per la monarquia espanyola. Perquè quan nosaltres diem que no tenim rei, no és només perquè rebutgem la monarquia, perquè és una qüestió anacrònica. És literalment un concepte antidemocràtic.